mig pensionistes, no pensionistes, tots benvinguts a la librerio. El librerio. El librerio de La Plata. Sí. Vale. Doncs això, benvinguts. Us explico una petita anècdota, ara els explicava amb ells. Quan fa uns mesos em van proposar de venir aquí, jo encantat, evidentment, feia molt de temps que no venia a Sabadell, i el cap de premsa de la nostra editorial em va enviar un petit esbós de programa, de cartell, i va posar librerio de La Plata. I jo, tot ignorant de mi, no sabia de què anava la moguda, i li dic, Ramon, sisplau, corregeix, perquè has posat librerio, hauria de ser libreria o llibreria. No, després ja vaig veure que... ja vaig veure i vaig entendre per on anaven els trets. Bueno, doncs estic molt content d'estar en aquest espai tan bonic amb tots vosaltres. I què farem? Doncs què farem? Doncs explicarem... Ui, el més petit, ni allà. Bueno, doncs intentarem explicar i presentar aquest llibre que tenim aquí. Aquest llibre que tenim aquí que es diu Històries de Nasruddin, que està en català, està escrit en català originalment, està traduït també per mi mateix al castellà i el tenim també en portuguès, perquè el pugui llegir molta més gent. I, bueno, aquest llibre no té aquí un topet, però d'altres... Ah, mira, aquest sí que té un topet, ho dic perquè, home, ens fa molta il·lusió de dir-ho, això. Té aquí un petit topet que diu Premi Crítica Serrador de Literatura Infantil. Toma, doncs resulta que vam escriure aquest llibre i a un jurat de gent se'ls va agradar i van dir, doncs mira, aquest serà el llibre de l'any 2016, de l'any passat, entre els millors llibres de literatura infantil, cosa que evidentment és per nosaltres una gran satisfacció. Dic nosaltres perquè el llibre aquest té dos autors. Té una autora, que és la Mariona Cabassa, que és una il·lustradora excepcional, molt bona. Al començament tenia una foto d'ella, la Mariona, que és l'encarregada de fer les il·lustracions, és la il·lustradora del llibre. I com podeu comprovar, aquest savi foll, ara explicarem alguna coseta d'ell, Nasruddin és l'encarregada, ha estat l'encarregada de posar perfil, de posar cara i ulls en colors en aquest personatge. I estem molt contents, jo estic molt content, evidentment, de treballar amb ella perquè és una il·lustradora. Aquest és un conte extraordinari, ara l'explicarem. El dels peixos. Doncs això, i l'altra part del llibre soc jo mateix, que he escrit el llibre. He escrit el llibre, però us haig de dir que les gràcies li hem de donar a aquest personatge històric, aquest Nasruddin que va viure fa molt de temps, fa més d'una setmana i de 2 mesos i d'uns quants anys, fa bastant, fa uns quants segles, que és molt, Va viure, bé, exactament no sabem on va viure. Va viure a Orient. Posem que al bell mig de Turquia. El que passa és que va viatjar molt, es veu, si més no les seves anècdotes van viatjar moltíssim i se'l coneix per molts països, per molts països que vol dir des del Marroc fins gairebé la Xina. També el coneixien a l'Àndalus, a l'antiga península ibèrica andalusí, i també al sud d'Itàlia. Benvingut aquest nen tan maco. Doncs aquest és el protagonista d'aquest llibre, i el protagonista d'aquest llibre té una característica, i és que és un home que li agrada l'humor. Li agrada fer riure. Fer riure segurament és de les coses més boniques i més importants que hi ha a la vida, i també m'atreviria de les més complicades i difícils. I ell té aquesta característica.
l'humor no va adreçat a la panxa. L'humor va adreçat a la intel·ligència. Imagineu, va adreçat a la intel·ligència. I dins de l'univers de l'humor, podríem dir, com si l'humor fos un gran univers, doncs hi ha diversos planetes. Hi ha el planeta que es diu ironia, hi ha el planeta que es diu sarcasme, hi ha el planeta que es diu X, moltes formes d'humor, i ell una mica doncs crec que les aplega totes. Per tant, doncs és un humor que, per dir-ho així, és un humor que ens fa pensar de vegades. Per això diem que és un savi, però un savi ara veureu una mica especial. No és un savi avorrit. No és un savi avorrit. Això va pels grans. No és un savi com d'aquests, el pensador de Rodin, allà tot ell tens... No, no és un savi d'aquests, és un savi boig. I és un savi, podríem dir, una mica foll. Té una lògica molt especial, aquest home, de vegades ens trenca els nostres esquemes, les nostres idees i tal. Bueno, doncs aquest és aquest personatge. I ara us ensenyo una cosa que sempre Bueno, no sempre, quasi sempre, gairebé sempre. Doncs l'ensenyo, que és... Ara no la trobarem? Ara no la trobarem? Sí, jo crec que sí que la trobarem. Bueno. La trobarem o no la trobarem? Jo crec que l'hem trobat. Això és una llibreteta negra, com podeu veure. I en aquesta llibreteta diu que hi ha 196 històries de Nasruddin. Imagina't, i aquí hem seleccionat únicament 10. Mira si tenim històries. Bé, doncs aquesta llibreteta que tinc aquí, aquesta llibreta és una llibreta que m'ha acompanyat durant molts anys. Quan he fet algun viatge a Turquia o a Síria o al Líban o a Uzbekistan o a Índia, sempre m'he dut aquesta llibreteta i sempre que he sentit el nom de Nasruddin he intentat parar l'orella i escriure, diríem, aquestes històries que sentia. Però sobretot a Síria i sobretot a Turquia. I llavors aquí he anat recopilant. I d'aquestes històries un dia vaig pensar, bueno, doncs aquesta llibreta negra no es pot quedar oblidada. No pot quedar oblidada. Com veieu, tinc moltes llibretes negres. Doncs aquesta llibreta negra no pot quedar oblidada. I un dia parlant amb els editors de Fragmenta, que són els altres responsables del llibre, són les persones que han fet aquest llibre. Un autor sense un editor no és res, i un autor i un editor sense un llibreter que pugui exposar els llibres, doncs tampoc no és ningú. Per tant, els responsables d'Editorial Fragmenta, els responsables del llibre, i ho han fet molt bé, jo edito normalment amb ells i estic molt content, doncs van pensar, doncs mira, selecciona 10 historietes d'aquesta llibreteta negra, que és un petit tresor, ja us ho dic, i les posarem aquí. Vam buscar a la Mariona Cabassa, va posar rostre al personatge, i aquí tenim el llibre, i avui, 13 de maig, ens trobem a Sabadell. Per tant, doncs hem aprofitat que tenim el llibre, que tenim aquest públic tan extraordinari, i anem a explicar alguna historieta, una mica perquè ens fem una idea de quin personatge tenim al davant. Bueno, jo crec que el millor és començar pel començament. Com diu aquell, quien brilla en los inicios resplandece en los finales. Doncs vam triar per començar el llibre una història que és una història una mica coneguda, que es pot trobar en alguns llibres, i que nosaltres també la teníem a la llibreteta negra. Molt bé, sí senyor. Doncs jo tinc un net que d'aquí 4 dies, 17 de maig, fa un anyet. Hem tingut la sort, això ho dic fora de càmera, és el més intel·ligent del món, és el més guapo, és el més espavilat, hem tingut aquesta sort. Ha estat una casualitat, no s'ho esperava, però ha sortit així. Escolta, què hi farem? Doncs som molt afortunats. Després he comprovat que hi ha molta gent afortunada al món. Bé, doncs mira, diu Nasruddin i les claus. Nasruddin i les claus. Bueno, figura que un dia aquest pobre home doncs va perdre les claus de casa.
va perdre les claus. Les claus, doncs un dia les va perdre. I bé, doncs, clar, un problema. Un problema, perquè no podia entrar a casa. I es va fer de nit. I es va fer de nit. I clar, doble problema perquè, clar, no hi havia llum. Total que l'escena és la següent. L'escena és un petit fanalet d'oli, que feia una mica de llum, i sota del fanalet d'oli, sota del fanalet, aquest home nasrudient de 4 grapes, allà com un gatet, busca que busca al voltant del fanalet. 1 hora, 2 hores, 5 hores, i busca, i l'home desesperat. Vet aquí que en un moment determinat va passar per allà un amic. Un amic. Tenir un amic, que és difícil, una amiga, que és dificilíssim. Clar, qui té un amic té moltes coses. Doncs aquell amic que va passar per allà, en veure el Nasruddin en aquella situació desesperada de 4 grapes per allà, doncs li diu, quin és el problema? Segurament aquest amic ja coneixia una mica el personatge. Li va dir, Nasruddin, quin és el problema? I ell li va explicar, doncs claus perdudes, no puc entrar a casa, desesperació total. Bueno, doncs aquest amic, i per això estan els amics, doncs es va posar també a buscar els dos al voltant d'aquell petit fanalet de llum. Imagineu la llum que podia fer aquell fanalet d'oli, ben poquet. Mitja hora, aquells dos homes allà buscant, 1 hora, 2 hores, i que les claus no apareixien. Aquest amic d'en Nasruddin, que segurament tenia una altra lògica diferent, en veure la situació, va voler, diríem, aclarir les coses. A veure, Nasruddin, però torna-m'ho a explicar. El problema quin és? Doncs mira, el problema és que he perdut les meves claus a casa i que, clar, doncs llavors no puc entrar perquè no les trobo. I ell diu, o sigui, que has perdut les claus allà i estem buscant aquí. Com és possible, això? Nasruddin va dir, ja, però és que aquí és on hi ha llum. No las encontró, ¿no? Ja podia buscar. Després els grans matitzaran els petits una mica aquesta història, que potser és per més de 8 o alguna cosa. Però el que ens ve a dir és que quien busca encuentra. Totes les històries de Nasruddin tenen alguna cosa. Qui cerca, qui busca, la paraula buscar és molt bonica, en castellà, en català. Buscar es una palabra preciosa y guarda relación con bosque. Buscar es adentrarse en el bosque. En el bosque, todo el árboles. Buscar es apartar maleza, apartar ramas. Buscar es no tener miedo a ir al bosque. Eso aparte. Y quien busca encuentra. Però clar, cal saber buscar. Cal saber buscar. Home, si tu has perdut les claus allà, com és que estàs buscant aquí? Aquesta és la lògica de Nasruddin, una mica. Qui busca, insisteixo, troba. Però cal saber buscar. Igual que segurament cal també aprendre a aprendre. Això segurament ens diu en aquesta història que, insisteixo, doncs és la primera història perquè pensàvem que era important al començament posar una història que tingués a veure amb això, amb buscar, amb obrir, amb... Bueno, però ara ens n'anem a la darrera història. Crec que és la darrera. I jo crec que aquesta ens agradarà una mica, jo diria. Oh, aquesta. Aquesta és la més llarga del llibre. I és la darrera història. Jo me l'estimo moltíssim. Després explicaré una anècdota personal del per què me l'estimo molt. Potser els més grans de la sala també l'han sentit alguna vegada. O fins i tot l'han trobat en algun llibre seu, al col·le o on sigui.
perquè curiosament aquesta història la trobem en el conte de Lucanor. Vol dir que les històries de Nasrudin moltes vegades segurament han anat passant boca a orella per aquí i per allà i han traspassat barreres i fronteres. Però anem a aquesta història a veure què us sembla, perquè aquest sí que és un problemón, però ben gros. Diu, Nasrudin i les murmuracions de la gent. Nasrudin i les murmuracions de la gent. La gent murmurem, som així de cotilles, vull dir, ens fiquem en la vida de l'altre. Vull dir, què farem? Som així i estem passats així. Però clar, això de vegades té problemes. Que ho diu l'altre. És que tu et guies pel que diu la gent. Vull dir, aquests són els problemes que es va trobar aquest home amb el seu fill, perquè Nasrudin es veu que tenia un fill que apareix a les seves històries, i amb un altre personatge molt important en la vida de Nasrudin, que és el seu burro, el seu ase. Ara nosaltres anem amb bicicletes, anem amb patinets, anem amb cotxes, no diguem, anem amb motos, anem amb bicicletes, anem amb trens, anem amb avions, però en aquests temps tan reculats la gent anava o a peu o anava a llom de cavalls o de burros, d'asnos, d'ases. I Nasrudin tenia aquest burro, que se l'estimava moltíssim. El cas és que diu la història. En certa ocasió, Nasrudin tornava cap a casa sobre del seu ase i l'acompanyava el seu fill, que anava a peu. Nasrudin va sentir que la gent murmurava al seu pas, que comentava coses. I algú atrevit, sempre hi ha algú atrevit que, escolta, diu alguna cosa. Sempre hi ha algú atrevit. El bonic és callar. Doncs no, sempre hi ha algun atrevit que diu, mira, i aquest atrevit va i diu, guaiteu, quin home més egoista. Va assegut damunt de l'ase mentre que el seu pobre fill camina al darrere, tan petit com és. O sigui, imagineu, burro, Nasrudin a sobre i el seu fill caminant al costat. I un va i diu, home, mira aquest, fet i dret, i a sobre del burro i el seu pobre nen, petit, aquí caminant. Clar, em sentia jo, doncs Nasrudin es va sentir una mica tocat. I li diu al nen, tenen raó. Llavors, ell va baixar del burro, va fer pujar el seu nen i ell doncs caminava. I Nasrudin pensava que el problema ja estava solucionat. Va aparèixer un altre atrevit. Sempre hi ha un atrevit i sempre hi ha un altre atrevit, més atrevit encara. I aquest va començar a murmurar i a dir, mira aquest nen, quina poca solta, el jovent d'ara. El jovent d'ara, que no és com el jovent d'abans. Mira aquest nen, tot fort, tot sa, al damunt del burro i el seu pobre pare, que ja ha treballat, que ja té anys, que ja caminant al seu costat. Clar, Nasrudin, que era un home sensible, es va sentir afectat per aquest comentari. Es va sentir afectat. I va canviar d'estratègia. Va haver de canviar d'estratègia. Llavors què va fer? Què imagineu que va fer? Doncs diu, nen, baixa. Total que el nen va baixar del burro, tots dos anaven caminant i el burro, pem-pam, pem-pam. Un altre atrevit, perquè sempre hi ha un atrevit, sempre hi ha un altre atrevit i sempre hi ha un altre atrevit més atrevit encara. I aquest què va dir? Guaita, aquests dos pallussos, amb el burro tan fort, tan sa, tan maco que tenen, i els dos van caminant aquí cansant-se com dos atontats. Que Nasrudin va sentir allò i va dir, bueno, doncs, potser sí que té raó aquest home, que estem desaprofitant aquest bon burro que tenim. Què van fer llavors?
Doncs van dir, bueno, doncs jo no puc anar, tu no pots anar, els dos caminant tampoc, doncs pugem els dos al damunt del burro. Puja el pare, puja el fill i tornen a caminar. I el pare ja pensava, Nasruddin ja pensava que el problema estava solucionat. I al cap d'uns metres que es troben un altre atrevit. Es troben un altre atrevit. Que si ja és d'això, trobar-se un atrevit, trobar-se un segon, però trobar-se un quart, bueno. I aquest què va dir? Aquest segurament era animalista. Signes dels temps, no? Aquest segurament era animalista. Va dir, guaita aquests dos insensibles, aquesta pobra bèstia, que només li falta parlar, perquè és que ho entén tot, només li falta parlar en aquesta bèstia tan maca. I mira com està patint amb aquests dos a sobre de la bèstia. Algú s'ha de posar en el costat, diríem, de l'ase i del burro, no? Doncs, clar, Nasruddin en sentia allò, doncs va dir, bueno, doncs, per dir-ho així, s'escurcen les possibilitats. I va intentar buscar una solució. Què us sembla que va fer aquest home? Pues sí, el que esteu pensant, doncs això és el que va fer. Doncs el Nasruddin va decidir, carregant el burro a sobre, evident, i llavors anava Nasruddin, no sé si ens ho podem imaginar, Nasruddin allà, el burro a sobre i el nen al costat. Xinutxano, si és que es pot anar xinutxano amb un burro a sobre. I al cap de res, d'uns quants metres, es van trobar un altre atrevit, evidentment. Que si ja és trobar-se un atrevit, trobar-se dos, trobar-se tres no et dic. 4 ja deu de ser, bueno, i un 5è ja deu de ser per plegar. I aquest 5è què va dir? Guaita el paiús aquest, carregant amb el burro. Aquí la qüestió és saber qui deu de ser més burro dels dos. Si el burro o el Nasruddin. Nasruddin en sentia jo, doncs clar, es va sentir afectat perquè era un home molt sensible. Perquè també a l'edat mitjana es podia ser sensible, evidentment. No només els homes moderns i dones modernes són sensibles. Bueno, doncs com que era un home sensible, doncs... Però clar, les possibilitats crec que ja s'havien gairebé esgotades totes. Conclusió. Nasruddin li diu al seu fill, fill meu, la manera més segura de fracassar a la vida és tractar de complaure a tothom. Crec que no té remei, això. Facis el que facis, sempre hi haurà algú, un atrevit, que et censurarà els fets. Sempre et diran, escolta, per què no et pentines així? I escolta, per què no ho fas? D'ara endavant ens oblidarem de les murmuracions de la gent i seguirem només el que ens dicti la nostra pròpia consciència. Ojo, perquè a la llibreta negra posava punt i final. No sabem com van continuar. No sabem com van continuar. Potser van continuar amb el burro a sobre. O potser els dos caminant. O potser el fill o el pare a sobre. No ho sabem. L'únic que sí que sabem és que van actuar d'acord al que ells creien que havíem de fer. Però no ens diuen la manera. Bueno, això està bé. Això està bé, perquè cadascú, diríem, consideri en aquesta situació i en d'altres com hauria de resoldre aquest problema. De vegades un no entén molt bé les coses, no? I diu... Un dia, a veure, el Nasruddin havia dinat allò bé. Havia dinat bé. I
amb aquella calor que feia i tot això, després de dinar li havia agafat un cert ensopiment. I va decidir de fer una migdiada, allò que podríem dir una migdiada gloriosa. Total, que es va estirar sota d'una alzina, d'un arbre, allà a l'ombra, i davant tenia un camp de melons. De melons, D'aquí poc tindrem bons melons, que diuen a Menorca. Bueno, allà tenien uns grans melons, una melonera, unes meloneres immenses. Sabeu que els melons són contundents, són grossos, però la planta d'on surten és no res, no s'aixeca 2 pams de terra. És una melonera que és, per dir, si és no res, i en canvi d'allà surt tot allò, aquells melons que dius, com és possible? Total, que Nasruddin estava allà mirant, mig endormiscat. De vegades li donava per filosofar una mica, no era el seu, però li donava una mica i va dir, però és que realment a la naturalesa hi ha coses que no s'entenen. Com és possible que d'aquesta, anava a dir ara que no ho filmen, d'aquesta merda de planta, d'aquesta minúscula, parlem bé, d'aquesta minúscula planta surti tot això així tan gros? I ell deia, a veure, a la natura, o Déu, o que sigui, aquí, a veure, que em perdonin, però això no està ben resolt. No està ben resolt. Vet aquí que ell s'ho anava mirant i s'ho anava pensant mentre anava caient, que li va caure a sobre. Li va caure a sobre una gla ben petitona, d'aquella alzina, on ell estava. Clar, imagineu, d'un arbre tan gros, el fruit és una cosa tan petita. Ell pensava, mare meva, no? Com pot ser això? I en canvi d'aquelles meloneres tan petites surten coses tan grosses. Però ell va pensar, menys mal, realment, que les alzines no donen melons. S'ha entès o no? Sí. Bueno, a veure, per si no ha quedat clar el problema, un dia ell anava pel carrer, tot ben vestidet, net i polit, anava de blanc aquell dia. Anava de blanc, duia al cap un turbant preciós. Sabeu què és un turbant o no? Sí? Ho sabeu? No ho sabeu? Sí o no? Sabeu el que és un turbant o no? És que hem de resoldre aquest problema, si no, no podem avançar. Sí o no? Sí? No. A veure, algú pot explicar més o menys com és? A veure. Una cosa que es posa al cap per al serrell. Pel serrell. Tothom està d'acord? Sí, es posa al cap perquè, clar, si fa molta calor i tal, i dus un pentinat com el meu, per exemple, doncs llavors, clar, vull dir, se't torna la closca. Ja veig que no ho tenim molt clar, això del turbant. A veure, això, més o menys, no? Serviria o no? No serviria? Sí o no? A veure, jo crec que deu de ser una cosa així. No? Jo crec que aquest home diria una cosa així. Com us sembla? Jo crec que hauria de dur, més o menys, una cosa així hauria de dur. Més bonic que aquest. Bueno, això és un turbant. És una tela embolicada al cap. M'ho treuré perquè... No pels responsables de la llibreria, són homes i dones de confiança, sinó perquè la xarxa està plena d'atrevits. Sempre hi ha, a més, aquell, entre parents, l'amant de la ciència, que et talla, m'entens el que vull dir-te, aquells 3 segons, et poses així al d'allò i estàs perdut. Per tant, doncs això. Bueno, doncs jo crec que, mireu, això és el que duia ell a sobre. Una mena de turbant, total, que anava tot polit. I de cop i volta va passar un colom per sobre. Imagineu, tot guapo amb el seu turbant, tot de blanc. I va passar un colom per sobre. I aquell colom, en aquell precís moment còsmic, de la història universal, va decidir que era el moment idoni de
fer les seves necessitats. Es va cagar sobre aquell colom. I la coincidència còsmica va fer que Cagarada i Nasruddin passessin i coincidissin en aquest instant. Total, que aquell home va quedar totalment, imagineu. Va quedar guarnit, exacte. Què va dir Nasruddin en aquell moment? Algú sap? Què hauria de dir la llibreta negra? Jo crec que me'n recordo. Nasruddin va dir, menys mal que les vaques no volen. Menys mal que les vaques no volen. Imagineu una vaca volant i imagineu el tortino, què diríem? Imagineu el tortino. Imagineu el tortino. Bueno, hi ha una pregunta a fer, que jo ara venia de casa meva, venia en el tren i jo em preguntava també, amb Nasruddin. Nasruddin diu que era un home molt savi. Bueno, no ho sabem. Jutgeu vosaltres mateixos. I la gent li anava a preguntar coses. Ell normalment sempre estava en un es diu, en aquests països d'Orient, de Turquia cap en allà. Normalment anava a prendre el té, la beguda nacional, anava a prendre un té en un chaikhane, en una casa de té, en una sala de té. Allà tranquil·lament, i en aquestes sales de té segurament hi havia algú que explicava històries, segur que hi havia algú que tocava música. Suposo que us agrada la música, no? I ell estava allà, i de vegades hi havia gent que anava a consultar-li històries i coses. I un dia va arribar un nen allà, un nen una mica ja més grandet, que era, bueno, un nen, en fi, una mica així. I li va fer una pregunta, i li va dir, Nasruddin, tu que ets un home tan savi, que ho saps tot, que tothom et té per un gran home de coneixement, tu què creus que és més important, el sol o la lluna? Què dius, entre parèntesis? Quina pregunta, El sol o la lluna? Algú té alguna idea a la sala? Grans, petits o mitjans? Sí? Hi ha molts dits aixecats aquí. Doncs... cada cop més. Entre el públic infantil, Ojo, Bueno, doncs aneu dient, què us sembla que és més important? El sol o la lluna? La lluna. La lluna. I podríem dir per què? No, només per tenir una idea. Perquè és rodona. Perquè és rodona. Això sempre és molt important. Això sí que és molt important. Hi ha homes rodons i hi ha homes quadrats. Imagineu que la lluna fos quadrada. Si la lluna fos quadrada, mitja part de la història de la poesia no s'hagués escrit, perquè ningú pot escriure un poema amb una lluna quadrada. La lluna ha de ser rodona, clar que sí. I els homes i les dones, l'ésser humà, hauria de ser el més circular possible. Perquè quan una persona és circular, pot rodar una mica, no és quadrat, que està totalment encallat en tot. L'home circular és, diríem, l'home universal. Per tant, a mi em sembla, jo quasi que estaria d'acord amb això. La lluna és important perquè és rodona, efectivament. Efectivament. Mireu a la naturalesa i mireu moltes coses. Les coses importants sempre tenen forma circular. Sempre tenen formes circulars. Els nius no fan nius quadrats. Quin ocell fa un niu quadrat? Els nius, no hi ha cap ocell que faci un niu quadrat. La seva casa sempre és rodona. Sempre és rodona com la lluna, clar. Bueno, doncs jo, en fi, estic molt a prop d'això, però anem a copsar les opinions que diuen ara els periodistes cursis. Anem a copsar les opinions. A veure. Sí, endavant, endavant. Les dues coses. Les dues coses. Vet aquí, les dues coses. Els grans.
afortunadament encara hi ha nens que no són aristotèlics. Afortunadament Aristòtil no ha triomfat. Quan ens deia jo que si una cosa és A, doncs no B i no pot ser d'allò. Afortunadament hi ha ments conciliadores encara i amb capacitat de síntesi. Les dues coses, i podem dir per què? Perquè si no, no hi hauria llum i si no... Ja pots dir més que vaya pregunta, Molt bé. Perquè és normal, les dues coses. I a més, per què ens hem de quedar amb una, no? Clar. Bueno, doncs, sense negar aquesta, jo amb aquesta també, Sí. I una altra més, opinió. Perquè el sol ens escalfa. Ah, el sol és més important perquè ens escalfa? Home, i tant. Doncs jo diria que aquí hi ha molta raó, Perquè com viuríem en un món sense sol? Imagina't, Com estaríem sense sol, Hi ha països que viuen amb molt poc de sol, que així surten després, no? Però bueno, això és un altre tema. Doncs clar, i per tenir una altra opinió, què és més important, el sol o la lluna? Ojo, Hem de parar l'orella a aquesta resposta. A veure, un segundet. O sigui, el sol és més important per què? No ens hi veuríem. I ens xocaríem. Clar, i tots xocaríem, i si tots xoquem, doncs d'allò. Anem a veure si us sembla... Jo estic molt d'acord també, El problema és que estic d'acord amb gairebé tothom, Anem a veure el que diu Nasruddin. Li demana a aquell nen, tu que ets un savi, què és més important, el sol o la lluna? I ell no va trigar ni mig segon a respondre. I diu, home, evidentment, la lluna. Com es diu ara, també en la nova pedagogia, razone la resposta. Doncs, no sé si és perquè era rodona, ara ho veurem. Ho sento, però anem a veure el que diu. Ell diu que la lluna. I diu, home, evidentment la lluna. És que no s'ho va pensar, Diu, la lluna, evidentment, sense cap mena de dubte. Perquè el sol fa llum, però fa durant el dia. Clar, però és que la lluna fa llum de nit. I, home, evidentment és més important, doncs, de nit, perquè no hi ha llum. Home, ben mirat té raó, Jo crec que... No, i jo aquí, a més, si afegeixo que és rodona, doncs jo diria que és d'una lògica aplastant. Sí, no, això no es pot rebatre. Sí, això és Nasruddin. A veure, entre nosaltres també, jo us aconsello, nens, els grans no, perquè ja estan fets, els grans ja estem com aquell diria, com els ous fregits, que diries, vols tornar enrere? Home, clar que es pot tornar enrere, però és com desfregir un ou. Sí, clar que sí que podem tornar enrere, a la infància i tot això, molt bé. L'operació, ¿cuánto cuesta? Pues desfreir un huevo. Pues això, nosaltres ja estem ben fregits. Però els nens, jo us aconsello, de totes maneres, que en els exàmens, als vostres col·les i tal, no dongueu aquesta resposta, Aquesta és per un altre... Aquesta és pels dissabtes. Aquesta resposta és molt important, però és de dissabte a diumenge. Això tinguem en compte, si no se les carregarà el pobre Nasruddin, que ens ensenya una altra lògica, que no és incompatible amb la lògica del col·le. Bueno, expliquem alguna altra més o què? Altra! Doncs sí, tenim gairebé 200, o sigui que... Us imagineu això com és una sala de té? Un xaijaner d'aquests o no? Un puesto, segurament explicaven contes, prenien té, parlaven de tot, d'això i de l'altre. Com
como librería. Segur que... Sí, exacte. Segur que hi havia una mica de música. Ai, la música. Pels petits i pels grans. La música, la poesia i l'humor, la música, la poesia i l'humor tenen algo sempre en comú. I toquen fibres que és incapaç que toqui la prosa. No sé qui s'enamora d'algú i li diu, mira, i et dedicaré aquest tractat filosòfic de tot el que t'estimo. No, normalment no va així, normalment és la poesia la que se n'encarrega d'aquestes coses. La poesia, la música i l'humor obren i al mateix temps trenquen tot allò que no pot trencar d'altres coses. Per això són tan importants. A la sala qui sap nedar? Qui sap nedar? Hi ha nedadors i nedadores? Sí? Bueno, a la sala també hi ha grans, no? Bueno, és molt important saber nedar, a part que és molt bonic. Jo he après fa molt poquet, tot i que vaig néixer a 5 quilòmetres del mar, però en un mar que era tan fort i tan violent que, mira, vaig sortir una mica poruc i he hagut d'esperar ara, fins que tinc 20 i pico d'anys, a aprendre a nedar. Bueno, les coses es poden corregir. Nedar és molt bonic. Doncs hi ha una història que aquí parla de nedar. Del nedar. De l'important que és. Diu que Nasruddin i l'Avar, sabeu el que és un avar? Un garrepa. Aquell que pensa que el món és ell, que ha començat amb ell i que acabarà amb ell. Pensa que el món és ell i acumula, i només acumular, només acumula, tot per ell, tot per ell, tot per ell. Bé, doncs hi ha una història de Nasruddin i aquest home tan, per dir així, tan d'allò, tan atrancat, una mica atrancadet en aquest temps. Bé, doncs el cas és que novament feia molta calor un dia. En aquests països resulta que feia molta calor, o en aquest país, tan sebalquint. Doncs feia molta calor. I llavors una tarda, un grup d'amics d'en Nasruddin van decidir d'anar a berenar al costat del riu per refrescar-se una mica i estar allà a l'ombra i tal i qual. I van agafar el berenar i van anar cap allà. Imagineu que van agafar per berenar nocilla, la nocilla encara no hi havia nocilla. Melons, els famosos melons, els melons de la zona, i síndries segurament. Doncs van agafar melons i síndries i van anar allà a la vora del riu i pim-pam, explicant històries i jiji, jaja, i d'allò. Clar, quan menges melons ja sabeu que un queda una mica regalimant, per dir-ho així, el meló és el que té. I la papaya no et dic. Doncs jo tenia una amica a Costa Rica que deia la papaya s'ha de menjar amb banyador i a la platja. A casa no es menja papaya ni mango perquè no pot ser. Això a la platja i amb banyador. Bé, doncs amb els melons deu de passar una cosa similar. Total que aquests homes van allà, van anar i tal i qual, els melons, imagineu, i un d'ells, que justament era aquest home una mica garrepa, una mica atrancadet, una mica avar, una mica avaro en castellano, ¿cómo más se dice en castellano? Un hombre... Un tacaño, eso, no sé què, un tacañón, no? Un atrancat, no? Doncs van allà al riu a aixugar-se una mica, aquella barba luenga en forma de punyal llemení, ara ens hem posat poetes. Doncs va allà, i va fer un mal pas i va caure al riu. Va caure al riu. I aquest home era l'únic que no sabia nedar. No sabia nedar. I l'home allà... I tots els altres van anar allà i diu, home, preocupats perquè la corrent anava tirant avall i estiren la mà i li diuen, dona'm la mà! Dona'm la mà, que t'estiro i et salvo. Dona'm la mà. I aquell home... I Nasruddin s'ho anava mirant tranquil·lament. No insensible,
però estava, com es diria, passant l'escàner, reconeixent, per aplicar l'estratègia. I aquells homes, dona, i tal. I l'home aquell que s'ofegava, perquè no sabia nedar, imagineu, la importància de nedar. Total que, en aquell moment, doncs Nasruddin, bueno, la història, ara li posem una pausa a la història perquè aquell home, si no, se'ns mora, però vull dir, ja m'entenem, per explicar-la bé. Doncs Nasruddin va pensar, no, és que amb aquesta estratègia aquest home se'ns morirà. Es va tensar allà i els diu, aparteu, aparteu. Com voleu que una persona, que tota la vida ha estat acumulant i acumulant, com vols que respongui quan tu li dius dona'm la mà? Aquell que ha estat acumulant i acumulant no et donarà ni la mà ni per salvar-se. Per tant, no li heu de dir dona'm la mà. Arriba Nasruddin i diu agafa'm la mà! I aquell home, quan va sentir el verb agafar, va agafar la mà, Nasruddin va estirar i l'home es va salvar. Com es diria? Moraleja de la història. Què us sembla la història? Com diríem, moraleja de la història. I vamos acabant. Mira. Mireu, petits i grans, mig pensionistes, mitjans i d'ell. Diu, mira, la vida és tan generosa que fins i tot els dolents se salven. Mira si és generosa la vida, que fins i tot els garrepes també se salven, imagina't. Imagina't si és, segurament és més generosa la vida que nosaltres, segurament és més generosa la vida que nosaltres, però fins i tot se salven, els egoistes i els d'això. Dit això, és millor no ser un garrep. Diu el pobre cronista, si se li permet. Cal descobrir el plaer de donar, Bueno, ara que veiem aquí una espasa, se m'ha acudit una cosa, una espasa de fusta. Va, 2 minuts abans de jo, us imagineu com hauria de ser un xaijaner d'aquests, una sala de te o no? És que tinc la cosa... No us imagineu allà en contes, una mica de te, xaval, amistat. El que és l'amistat, no? L'amistat, tothom allà mirant el mòbil, el d'allò... Ah, no. Tothom xerrant... Segur que hi havia música. Avui ens ha faltat la música. Això... d'allò. Bueno, ara que veig l'espasa, mira, un dia resulta que Nasruddin havia de fer un viatge ben llarg i havia de passar per un territori on hi havia molts lladregots, gent dolentota. Hi ha gent dolentota. I no tan sols dolentota, hi ha fins i tot dolents. No tan sols gent dolentota, sinó dolents. Bueno, doncs havia de passar per un lloc així molt perillós i la seva dona, perquè Nasruddin estava casat, evidentment, la seva dona, doncs li diu, doncs escolta, agafa 2 espases, Agafa 2 espases com aquestes, perquè, vull dir, a veure, has d'anar allà, has de tornar, aquesta gent d'allà són molt dolents, et poden atracar, bueno, passa això de vegades, ho sento dir, però el món és així, no l'ho he inventat jo. Vull dir, és així, i ja en donen tots. Total, que va agafar i diu, doncs sí, 2 espases. I se'n va anar cap allà i tal i qual, i Nasruddin va tornar al cap d'uns dies. I va tornar amb tota la roba estripada, un blau aquí, el turbant, allò que hem fet, tot allà de ladeado, amb les 2 espases allà, imagineu, pobre home. Arriba a casa i li cal la seva dona preocupada, el seu fill, tothom, però què ha passat, Nasro? Bueno, va passar doncs el que havia de passar, que van venir uns dolentots.
i ell va explicar que van venir uns quants allà. Bueno, de fet no eren uns quants, va dir, de fet era un. I era un, i com era aquell? No, doncs era baixet i així i tal. I a sobre li faltava un braç i tal. I com és possible tot això? Anés rodint, però no duies les dues espases. Diu, ja, però és que justament duia les dues espases i llavors tenia les mans ocupades i no em vaig poder defensar. Sí, jo em vaig quedar com vosaltres. Quan vaig sentir aquesta història em vaig quedar així. La vaig apuntar a la llibreta, perquè dic, bueno, l'apuntaré a la llibreta, però aquesta no l'explicaré perquè, bueno, avui l'he explicat perquè han sortit l'espasa aquesta. Però em vaig quedar com vosaltres, com és possible? Doncs això, duia les mans ocupades. La qual cosa vol dir que si carregues moltes coses, però no saps ni fer-les servir, millor, vull dir que no t'ocupin espai. I si és mental, millor també. Si tens dues mans ocupades, has de llençar una i agafar una altra. Però això és que és el que jo pensava. És que és el que jo pensava. Entre això i la lluna rodona, és que és el que jo pensava. És que és així. Clar, t'has d'organitzar. De veritat, molt bé. Com hauria de ser una sala d'aquestes? Això se'ns ha quedat pendent. Com aquesta. Com aquest? Hombre, no sé si tan bonita com esta, eh? No sé si tan maca com aquesta. Una tenda, potser, sí. Jo vaig acabant, eh? Ai, espera. Perdoneu, que no... No sabia que tenia aquí... Un segon, perdoneu. Una espasa. Ah, no! Hombre, mira, guarda. Home, doncs ja està. Doncs potser era algo, doncs potser era com aquesta sala, eh? Algú filmant, la gent tranquil·la, ja prenent alguna cosa, i algú potser tocava i tot. Llàstima no saber tocar. No, és el que quan tens... És com l'espasa. Si no la saps fer anar, per què dus l'espasa? Doncs l'has de saber, veus, com ell, molt bé. Bueno, llàstima no. Bueno, us podeu imaginar, ben tocada, doncs hauria de ser música i tal. A veure, ho intento una mica. Ho intentem una mica. Algú sap tocar això? No. Sí? Ai, no sé si m'esteu enredant, eh? Ai, que m'esteu enredant, se m'esteu prenent el pèl. Bueno, per no saber tocar, oye, se defiende, que diria l'altre, eh? Bueno, s'agraeix, però toco una mica més, no? O què? Sí, hombre. Tocaré una peça, ara sí, i amb això acabarem. Vaig a tocar una peça que és molt coneguda. Jo m'agrada molt, vaig estudiar a Istanbul també. Passo moltes temporades allà, moltes històries de la llibreta negra són d'allà. Hi ha un tema musical molt bonic que m'agrada molt, que si voleu doncs m'agradaria tocar-lo. És un tema que dura 4 hores i mitja del tirón. Sí. Hem d'anar pizza. No, què és? No m'heu deixat acabar, eh? Sou atrevits, eh? La peça són 4 hores i mitja, però jo tocaré la meitat. Tocaré la meitat de la peça. Doncs bé, vaig a començar, i farem la meitat únicament perquè si no se'ns faria molt llarga. Seria una hora. Eh? No, són 4 hores i mitja, doncs 2 hores i quart. 2 hores i quart. No, fem la meitat, eh? No em demaneu que la toqui tota. No. Sí. El pizzero del costat es forrarà avui, eh? No, si és que no sabem tocar, home. Tot això és perquè no sabem tocar. Bueno, doncs anem acabant, vale?
sense música. Bueno, ni un dia sense música. Bueno, doncs som molt amables als petits per haver vingut, als seus papàs, mamàs o acompanyants per haver tingut la idea de venir avui. Moltes gràcies a los responsables de la librería por la invitación. Muchas gracias a Nasruddin también por existir, porque si no, pues no todo esto. Y nada, que pasen un buen sábado y un buen fin de semana. Muy amables. Gracias.